aguanta. Vale, más, Teba. Míralo. ¡Cuidado! Échale. Vale, Raúl. Canvia de banda. Javi, baixa més! Molt bé, vinga, costa això. Javi, mira al costat! Vaig guanyar 4 milions de peus. Ara guanyaràs 1000. Oye, la verbena de San Juan, pero un poquillo más pequeño. Vale, Marc. Mira la falta, mira. Va, puja tu. Bé, mira el David. Vale. Fora. Agafeu una. Allí, Pau. Va. Tranquil, Surt més, Raül, surt més. David! Aguanta, Arbi, platja! Adéu. Ei, Pito! Vine! Ja, Roger. ¿A qué parte la pelota? Ei, Arbi! Van 4. Vine, David, vine! Va, Raül. Bé, Marc, bé! Hola, Agafa la fissió. Jo. Ja sé que sóc
Dolent, però no cal que em filmi. Defensa. Tu defensa, també. Juga davant. Davant. Aquell, no vagis. Tu. No defensa. Prova de defensa, Gerard. I tu, Pau, també. Tu no prou. Espera. Dile més fort. Tu ja veies aquí. Això no ho gravis. Te'ls quedes sense partit. I el de Raúl. Hòstia! És que lo que te traigo el Javi, saps? El Javi 3 gols. Com un exemple. Javi, si passes per seria. Puja la bici, sí, vale. Taxi de la bici. Jo lligo en el bote.